Aquesta l'he entès. Sona tan bé l'italià. Què, Julio? Vols més espagueti? Mamà, no en trobo. Vinga, home, que això no fa mal. Com diu sempre la nona? Tutto quello que si mangia va finire nella pancia. Fa vergonya, pobra, dir aquestes coses davant del Julio. Què, Julio? Què et sembla ara la Carol? Oh. Pero no me parece bien hacerlo, que de buenas a primeras un desconocido. Y le miré, porque tampoco no quería que pensase que yo era una maleducada. Además, si quería hacerme daño, ya me lo podía haber hecho, digo yo. ¿Cómo puede ser que tuviera la piel tan arrugada? Porque estaba desnudo en medio de la ciudad. Pero si es que todo es muy peligroso. ¿Cómo van los pobres extranjeros perdidos por las calles? Y este debe haber venido de muy lejos caminando. No me sonría usted, yo no le conozco. Es culpa meva. Després, no sé, m'he abocat absolutament amb tu i amb la casa. Doncs no ho tinc gens clar. En tot cas, pregunta'm què no penso fer. M'agradaria, però Mallorca és molt lluny. Lluny? Però què dius? No cal que hi vagis nedant. Prefereixo estar al teu costat. Ja sé que no en necessites, però jo sí que en necessito a tu. Félix el pavo, el meu gallí. Que es passejava pel pis i que menjava tota la porqueria que trobava per terra. Així que jo me l'estimava moltíssim. I va arribar Nadal. I ningú m'havia explicat que en Fèlix no era un animal de companyia, que era el segon plat. En Fèlix no era un personatge de ficció i em mirava amb ulls angoixats. Que era molt llest i sabia el que l'esperava. No vol quedar amb mi de cap manera. M'ha dit que havia de fer una cosa molt important. És que potser l'havia de fer. Quedar amb una dona. Ai, Déu meu. Vols dir que no has vist masses pel·lícules, tu? En francès no és sincer. Ho hauria d'haver imaginat. La manera com el van conèixer es veia venir. Per què no vas a veure si ha anat al bar a trobar-se amb aquella dona? Si vols, t'hi acompanyo. I espiar-lo? Imagina't que ens veu. Quina humiliació. Home, pitjor ho passaria ell, eh? Per què sempre he de tenir tanta mala sort amb els homes? Ho sento, Francesc. Ja t'he dit que no el puc acceptar. Jo vull sortir amb tu. Vull que xerrem fins les tantes i divertir-nos, anar al cinema, a ballar. Vull conèixer-te a fons. I potser, amb el temps, t'acceptaré aquest anell tan maco. Quin tipus de noia creus que sóc? Si trobo algú que m'agradi, m'hi casaré. No penso perdre el temps en preàmbuls. Llavors, ell em va dir a l'instant, casa't amb mi. Jo a l'instant li vaig dir que sí. Així que, segons la història oficial, la nostra primera cita va ser el dia de la nostra boda. Estàs deprimida. Quan plores, quan estàs estúpida i avorrida, i jo estic sempre així ara, i és per culpa d'aquell lloc. Mama, jo t'estimo. I aquest lloc no està tan malament, ets tu. Et fa mal? No sé. Digue'm què et fa mal, aniré a cridar l'ajuntament. No vull que cridis a ningú, no vull més calmants. Es pot saber què et passa? Que estic sola com un gos. O lo mismo el problema está en mí, habré hecho algo mal. Soy un poco metepatas. Le doy muchas preocupaciones. A lo mejor, si volviese a trabajar, me dijeron que podía volver cuando quisiera. Yo me esfuerzo en hacer las cosas como él quiere. Hoy me he visto la tele. Me regaló una novela, pero me cuesta. Mientras sueño, es que tengo el sueño cambiado. Y las pastillas me dan dolor de cabeza. No sé qué efecto me hacen. Estaven tots junts menjant una pizza. Sempre demanàvem una margarita. Que no, que sempre demanàvem napolitana. Margarita, Ramon, margarita. Ai, com m'agrada mirar fotos. Que bé que m'ho passo. És tan maco recordar. Oi que és maco recordar? Molto, molto. Mira, mira que bufó. Deus estar cansada. Vinga, mirem un àlbum més. Mama. Vinga, a dormir.